Parlar d'assessorament estratègic, parlar d'estratègia en definitiva, vol dir parlar de Levante Capital Partners. És una empresa d'aquest país, però que té una visió global, per tant, firma global, i es dediquen a això, a finançar, a, a explicar què vol dir un negoci d'alt valor afegit, a, a, a buscar les màximes avantatges competitives i, en definitiva, tenen les seus en els principals centres de decisió financera d'Europa, que són Londres, Frankfurt, Barcelona, Madrid i Andorra, la Vella. Tota la informació la teniu a levantecapital.es eh, i tenim aquí, i ens fa molta il·lusió tenir-lo, l'Antoni Renom, el CEO d'aquesta empresa. Toni, benvingut, bon vespre. Hola, bona nit, David, com estàs? Escolta, fas? tornem de l'estiu, per tant, situació, eh, radiografia, ara que hem tornat de l'estiu, què passa macroeconòmicament, zona euro, Estats Units, què ens està passant i què ens passarà? Uh, bueno, la, tornada, la veritat és que aquest estiu els que no hem tingut vacances com a tal, que em sembla que cop són més persones... Tu has estat per uh, Nova York, eh? Has estat? Sí, viatge, feina a les oficines. Um, els, que, els que hem seguit treballant, que aquest agost ha sigut, aquest juliol i agost han sigut mesos on han passat coses, han passat coses. Vam començar l'estiu, com recordes, amb el tema del Brexit, mm -hmm. acabem l'estiu amb una incertesa política a Espanya, amb un desaccelerament a nivell europeu, tot i que encara hi han dades positives. Acabem l'estiu amb, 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 parlem parlarem un altre dia, però amb, amb aturades econòmiques a zones com a Brasil, mm -hmm. on ara després dels Jocs Olímpics veurem a veure què passa però ha sigut un més intens. per fer-ho una mica en global, et diria el següent. les dades macro que han anat sortint durant aquests dos mesos han afirmat que la massa salarial als Estats Units està creixent, que l'economia segueix creixent, però ja no creix amb la mateixa força que creixia abans. En aquestes eleccions, un tema que aquí a Europa no es mira és que s'està discutint que la deuta pública i el dèficit ha augmentat als Estats Units i, per tant, eh, es considera que és el moment de fer dues coses, donat que la, la estan en una situació de molt baixatur i on els sous mitjans estan creixent, consideren que potser és el moment de començar a reduir els estímuls financers del Banc Central d'Amèrica, de la FE. Uh -huh. I al mateix temps, una política d'ajust del gasto públic. Això als Estats Units. Europa, Europa, Alemanya i França estan tirant bé. Espanya fins ara ha seguit tirant molt bé creixent el doble d'Europa, les últimes dades del PMI, que és un, un composit que es fa, una empresa que fa agafa una pila d'empreses, agafa una pila d'indicadors i genera el que se'n diu un composit, que és com un indicador. Mm -hmm. A vale? l'últim va sortir un 53.3 punts. Què vol dir això? Que per sobre dels 50 vol dir que tots els indicadors que estan rebent aquesta gent que genera l'indicador apunten a que l'economia està creixent, apunten a que hi ha un creixement. Per sobre dels 50 creixes, per sobre dels 50 decreixes. És a dir, que encara estem en una època o en un cicle econòmic expansiu. Um, evidentment, l'Itàlia no és Alemanya, evidentment. Uh -huh, uh -huh. Però la realitat és que a Europa els indicadors encara estan en positiu. I aquests ja reflexen en part l'impacte de la Brexit. Clar, val? Clar. Um, què passa ara a partir, diguem-ne, d'agost? És a dir, a l'agost el que ha passat és que als Estats Units comença a haver veus que parlen de la política fiscal... A Latinoamèrica hi ha ja veus que parlen d'una crisi, a Xina i Àsia uh, hi ha un, un, un ralentiment, mm -hmm. i a Europa hem començat a entrar, i això és el que ha sigut aquest agost un dels temes de conversació més recurrents, que les dades ja no són tan bones com s'esperaven que fossin i que potser, potser, potser uh, tinguem alguna sorpresa negativa. Val? I això és com una espècie de discurs tarannà un ronron que vas sentint amb... Un soroll de, amb, amb, de fons, eh, que correcte. va... Llavors, jo sempre penso que hi ha un, un punt psicològic amb això, uh -huh. um, perquè si mires les dades, les dades segueixen sent positives, amb la qual cosa eh, fins a cert punt té, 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 o sigui, es pot ser optimista, que estem creixent, però sí que és cert, i aquí ho lligo amb l'Espanya, sí. avui han sortit les dades de l'Altura Espanya o van sortir l'altre dia, aquesta setmana, um, i Espanya ha destruït 140.000 postos de treball... Uh -huh, uh -huh és cert que és la tornada d'estiu, amb el sentit que hi ha molta destrucció de feina de serveis, el tema turisme i tot això. però eh? també és cert que la situació política a Espanya està generant una incertesa que fa, i encara no tenim els indicadors, però vamos, en podem parlar quan en surtin, que la inversió pública i privada estigui patint un atur, perquè pensa que sense clar, govern clar, no hi ha inversió pública, clar, i en aquest país la inversió pública és important a l'hora de feina. Amb la qual cosa, aquí a Espanya estem en una situació que seguim creixent el 3,2 anual, però però hi ha aquest, aquesta pregunta, no? En termes generals, si dit tot això, jo sóc optimista. Mm -hmm. que els nostres clients i les nostres empreses, la veritat és que tots estan invertint o amb ganes de fer coses. Però estan sent molt selectius. Hi ha ja com una por de fons, eh, una mica. Correcte. Jo crec que aquest run-run s'ha de tancar i s'ha de tallar, és a dir, ha d'haver-hi ha una mica més d'activitat política per tallar el run, -run. Mm -hmm. per aleshores eh, que la part empresarial segueixi fent el que estava fent fins ara, que era tirar l'economia endavant. Molt I aquesta bé. és una mica la foto, diria, global. M'ha agradat aquesta foto, ens l'academ i de moment comencem el post-estiu, aquesta primera part de la temporada, amb aquest punt d'optimisme, però atenció, atenció, i anem al tanto amb aquest ronron, a veure si porta informació real o només era un, una visió i un, i, un, i un miratge. Toni Renom, gràcies, fins la setmana que ve. Moltes gràcies, David.